Un dels aspectes més importants a l'hora de comprar un habitatge és decidir on voleu viure. Per tant, és bàsic conèixer les diferents zones de la nostra ciutat. Durant els propers dies us anirem explicant en uns curts vídeos les diferents zones de Girona per tal de poder-vos ajudar en una decisió tan important. Començarem parlant de la zona centre-eixample, una de les zones més buscades i valorades de Girona, fet que fa que també sigui de les zones més cares, si no la més cara de la nostra ciutat. Els límits d'aquest sector són, començant per carretera Barcelona cantonada amb Emili Grey, baixaríem fins a plaça Marquès de Camps, seguim per Jaume I fins a arribar a la plaça Independència, vorejaríem el riu Unyà passant per Santa Clara, plaça Catalunya, carrer de la Rutlla fins a arribar a Emili Grey i una altra vegada tot Emili Grey fins a arribar a carretera Barcelona. El tipus d'immoble que hi trobarem seran bàsicament pisos. Ens trobem enmig del centre comercial de Girona, a dues passes de tots els serveis. Podríem dir que estem a l'epicentre de tot. Dins d'aquest sector hi trobem carrers molt apreciats, ubicats on hi ha més activitat comercial. Si féssim el joc del Monopoli de Girona, serien els carrers més cars. Podríem posar com a exemples Joan Maragall, Pare Claret, Juli Garreta, Santa Clara, Migdia. Hi ha altres carrers que normalment estan situats al límit del sector, encara que valorats, el preu metre quadrat pot baixar substancialment. Algun exemple d'aquests carrers podria ser el carrer de la Rutlla, Francesc Ciurana, carretera Barcelona, Maluquer Salvador, Travessera de la Creu i algun altre. No obstant tot l'explicat anteriorment, el preu metre quadrat també pot variar depenent de la singularitat de l'edifici, any de construcció o qualitat del mateix. Si tens qualsevol dubte respecte al que hem explicat o vols alguna aclaració o vols que t'ajudem directament, ens pots escriure un correu electrònic o trucar al nostre telèfon al 972 01 31 45. Moltes gràcies i fins al proper vídeo.